l'observador crea l'observat. Sí, sí. Llavors, la mirada de les constel·lacions quàntiques està enfocada a aquest tipus d'afirmacions. Sí, és un dels punts, no? Obrir-se aquesta multidimensionalitat. Tenim múltiples dimensions invisibles i n'hi ha una que és la que és més aquí ara, no? Al final la matèria és com una densificació de l'energia. És allà on s'hi ha posat com més energia i per tant s'ha com precipitat o s'ha com materialitzat. I en aquesta també ens podem desdoblar en aquestes realitats paral·leles. Cada cop que prenem una decisió molt difícil, acabem materialitzant una, però potser hi ha una part que es queda en algo que realment anhelàvem o algo que no va poder ser. Allà es pot obrir una realitat paral·lela. El que des de la quàntica s'ha vist és que l'observador crea la realitat, no? Hi ha moltíssimes realitats. Llavors depèn de com jo ho miro, amb quina vibració estic mirant allò, des d'on t'ho miro, quines són les emocions que estic sentint en cada moment. Tot això precipita una realitat o una altra, no? Això està passant constantment, de forma inconscient o conscient. I es tracta una mica de poder-ho fer de forma conscient per crear la realitat que nosaltres volem viure, Que això no? seria pròpiament l'observador. És a Sí. dir, que com més consciència, més capacitat d'observació. I, per Exacte. tant, pots ser més assertiu perquè pots triar Exacte, lliurement. exacte. Pots utilitzar això com per ser com el propi artista i la creació. El que està passant dintre, en primer pla, no? Després Mm. hi ha el reflex a fora, no? Sí. Llavors és com que lo extern és un mirall de lo intern. Segons jo, si un està vibrant en por, o està vibrant en tristesa, o està vibrant en carència, o està vibrant en confiança, o està vibrant en gratitud. Llavors, sí, les quàntiques agafen tot aquest coneixement aplicat al que és la via terapèutica de les constel·lacions i ens permet això obrir, incloure lo desconegut i també poder treballar de forma com simultània, que és un altre principi quàntic.